Carrers buits, desfilades inexistents, però Albert no s'abandona. Molts irlandesos van tornar a lluir els colors del seu país i del seu patró, Sant Patrici, el dia de la seva festivitat. Ho han fet des de casa i sense trencar els controls de salut pública, així com les mesures de distanciament. Si, per exemple, el restaurant Soho de Cork va penjar les banderes italiana i irlandesa en solidaritat amb els italians, a Limerick es va viure la seva tradicional desfilada. Paul McMahon, seguint religiosament el ritual des dels darrers 18 anys, va sortir pels voltants de Park Gardens fins Corbally tocant la gaita. Això sí, aquest cop va marxar sol. Un moment molt emotiu, segons McMahon, que no va voler deixar sol el veïnat aquest any. Els carrers eren pràcticament buits. Per la seva part, el cor internacional Fermoy tampoc va faltar a la cita. La formació, fundada per Graham Clifford i dirigida per Lisa Dunphy, compta amb quasi un centenar de membres procedents de més de 30 països. Aquest cop, i mitjançant els telèfons mòbils, van interpretar l'himne irlandès. Good morning, Fermoy International Choir. Are you ready? Trasna down to Dulce. Slowly shall witness each lonely Shengian God. Fake Villaga run. Dulce. Witnesses lonely Shengian God. Mokriog is Gale on Green. La capital no ha estat una excepció. Dublín ha vist els seus carrers quasi buits i sense poder-se fer la desfilada més famosa de tot el país. Però això no significa que no s'hagi celebrat la festivitat. Des de casa, ningú ha oblidat quin dia era.